enviar por mensaje, mensaje. Por correspondencia, coño. Destinatario. Tamaño más superado, ¿eh? Sou más grande, no me cabeu. Fes una foto del teu cul. I ho pius una mica. El teu cul li cabrà? Tu què creus? Luigi. Si cap l'ambient. Aquí amb un maricón, no, el teu cul, amb un maricón aquí. Què veus, tu? Quita d'aquí. Si casa el minimizamos. Contactos. Olé! Olé. Ei, posa-li banda sonora, tio. Posa el telèfon al costat de la càmera. Escolta, amb internet el pots minimitzar, eh? Ja està, ja està. Mira, agafa el que marxa. Ja l'envia? Sí, ja no hi és. Però el fum... Què para, tu, això, ja?